dia se titula El meu amic Balta. N'hi ha un xiquet que parla sobre el seu amic Balta i diu que n'hi ha una barca blanca i que té un poble xicotet i que Balta pesca molts polps i que els dos li agraden recollir abegocs i que Balta que sempre que dorm ensomnia en la seva barca blanca. M'agrada este conte perquè parla sobre el seu amic i amistat. Fin.